Hola, bon dia. Som el grup que... Bon dia, som el Sergi, la Sheila, la Marta i en Gerai i us venim a presentar el nostre logotip per fer uns curtmetratges cinematogràfics per 2 quarts. Hem escollit el nom de Càmera Flips perquè per fer una pel·lícula necessitem fer-servir una càmera. Hem posat la nena perquè ens representa a tots i els animalets perquè ens agrada i per decorar el logotip. Volem que es voteu perquè fa il·lusió que surti el nostre logotip al nostre curtmetratge. Volem que es voteu perquè creiem que és divertit, que ens representa a tots, perquè és molt decoratiu i perquè creiem que és el més adequat. Bon dia, som l'Izan, la Cristina, la Nerea i en Bernat. Hem vingut a presentar-vos el nostre logotip. Tot va començar fent una llista d'idees, les vam escollir així del que ens agraden més i les vam dibuixar a la llibreta. Després de posar el guió ja vam passar a l'ordinador i el vam retocar. Hem pensat aquest logotip perquè volíem que representi a nosaltres i a l'escola. Hem posat Càmera Flips Veneçuela perquè ens representa a tots. Hem creat aquest logotip en forma de càmera perquè és un objecte que es fa servir en una pel·lícula. És una càmera que corre perquè farem pel·lícules bastant ràpides. Esperem que voteu el nostre logotip. Hola, bon dia. Els nostres noms són Marwan, Elena, Oyoyer, Doa i jo, que em dic Ainhoa. El nom del nostre logotip és Àngel Universal. El logotip és original, agradable, senzill i divertit. El nostre logotip representa una càmera de cinema. Les taques negres representen els botons de comandament. A l'esquerra ja representa una cinta de cinema. És atractiu perquè la primera impressió que et dona quan ho veus per primera vegada sembla una cosa estranya. Però quan t'hi fixes bé, t'adones que és una càmera de cinema. Finalment, volem que el nostre logotip sigui el més votat. Perquè creiem que per fer una pel·lícula necessitem una càmera de cinema. Hola, bon dia. Som l'Àlex, la Maria, el Víctor i la Noa. Avui us presentem el nostre logotip. El nostre logotip es diu Infobram Film. El dibuix representa el funcionament d'una càmera de cinema. La línia vermella són les cintes de la pel·lícula, que estan fosses de tantes pel·lícules que han reproduït. Nosaltres creiem que és un bon logotip, perquè representa el bon funcionament de les càmeres de cinema. Els engranatges del nostre logotip representen els necessiten igual que l'equip d'una productora. Esperem que el nostre logotip sigui el més votat. Hola, bon dia. Nosaltres som els petits creadors i ens volem presentar. Som el Sergi, la Laura, l'Aia i jo soc l'Etana. El nostre logotip es diu Cintrografia. Aquest dibuix representa una càmera enfocant una escola. Nosaltres creiem que és el millor perquè Aquesta càmera de veritat enfoca una escola que trata molt bé. Aquest logotip és vistós i per tant cridaria l'atenció a tot el que ho vegi. Si escolliu aquest logotip podria tenir èxit perquè representa el film en l'escola tal com diu el títol. Aquest logotip és el millor. Hola, bon dia. Som el grup que ha elaborat aquest logotip. Em dic Dani. Primer parlarà la Paula, després la Nihal i al final la Meritxell. El nostre logotip és senzill perquè representa una càmera de cinema. També és original perquè representa una càmera de cinema amb cara, mans i peus.
Creiem que és un bon logotip perquè una càmera de cinema caminant representa que la nostra productora anirà avançant. També és increïble perquè ningú ha vist una càmera caminant. És agradable perquè les persones es quedaran bocabadats. El nostre logotip és infantil i alegre, representaríem una productora infantil. També és més valiós perquè ningú ha vist una càmera en forma de persona. Creiem que el nostre logotip és el millor. Bon dia, som la Maria, la Paula, l'Ismael i el Miquel i venim a explicar-vos per què hem creat aquest logotip. Hem creat aquest logotip perquè hem pensat que fer una claqueta com a logotip és part del cinema i perquè s'utilitza per fer una pel·lícula. Hem transformat aquesta claqueta en un cocodril perquè hem fet volar la nostra imaginació, que és el que es fa a les pel·lícules. Per això, el nostre nom de la productora cinematogràfica és Cocodril Film. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Espero que voteu el nostre logotip. Hola, bon dia, som l'Adam, la Lucía, l'Olman, el Joel i jo, em dic Ariadna. Avui us presentarem el nostre logotip. També us explicarem per què és el millor logotip. El logotip representa un univers amb estrelles i un àngel. El nostre logotip es diu Univers Àngels Puig. Es diu Àngels perquè ens recorda el nom de la nostra escola. La nostra escola es diu Àngela Venezuela. El nostre logotip és original perquè és senzill, agradable, alegre i divertit. Ara us ensenyarem la imatge. La imatge és aquesta. Amén. Bon dia, som la Jaida, la Mar, la Nermi, el Moja i la Cristina. I us volem presentar el nostre logotip per la nostra productora cinematogràfica. Al principi vam començar fent una llista d'idees per nombre logotip. Al final vam escollir cap reacció actual. Vam escollir aquest nom perquè representa la nostra productora cinematogràfica i els alumnes de quart. Vam escollir el logotip d'una càmera gravant perquè representa el que anem a fer, una pel·lícula. Ens agradaria que votéssim el nostre logotip perquè tenim ganes de començar i dir. Càmera i acció!